Cloenda de la cinquena edició de la Mostra BOC. I bé, avui li tocaria dir aquestes paraules d'obertura al president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, però una sentència injusta l'impedeix. Com sabeu, ara mateix, encara, esperem que per molts dies més, però no sabem quan durarà, està gaudint d'este tercer grau que fa que pugui estar unes hores fora de la presó. Si tenim una miqueta de sort, potser passarà després a saludar-nos, a veure si és possible. Però bé, ella a quarts de nou, cada tarda, se n'ha de tornar a Lledoners i també volíem aprofitar aquest espai per recordar-ho. De fet, sempre expliquem que quan vam iniciar aquest projecte ens vam plantejar, quan va començar l'empresonament del Jordi l'any 2017, a l'octubre, ens vam plantejar si havíem de deixar de fer tant el BOC com tota la resta de projectes culturals que fem a la casa, no? I centrar totes les nostres energies a la lluita antirepressiva. Però de seguida vam veure que no, que el país no es pot permetre que la societat civil s'ature. Teníem reptes majúsculs en el sector cultural, reptes de país que la pandèmia, a més, ha agreujat. Tancaments, cancel·lacions, precarietat... No ens podem cansar de reivindicar que la cultura d'aquest país mereix un finançament just, almenys el 2% que tenen les societats europees. Perquè la cultura és i serà sempre un instrument imprescindible per a la reconstrucció social i econòmica del país. Estimar la societat també passa per estimar els drets lingüístics dels seus parlants i la llengua és un gran estímul per a fer créixer l'autoestima col·lectiva. Per tant, no hi ha cap dubte que el pas endavant que va suposar la immersió lingüística per a cohesionar la nostra societat i per fer que avui en dia sigui possible llegir, parlar, escriure i relacionar-se en català sense complexes. Tot i això, també som molt conscients de tots els reptes que els canvis socials que vivim suposen també per al català. I per això des d'Òmnium treballem incansablement per seguir fent que la llengua i la cultura enforteixin el sentiment de pertinença des de la diversitat que ens defineix. I aquí és clau tot allò que passa en el món audiovisual, com bé sabeu tots i totes les que esteu avui aquí. Perquè aquest llenguatge fa anys que ha entrat amb força a les nostres vides quotidianes, a través de les pantalles de mòbil, de l'ordinador, però també de la televisió i del cinema. De fet, quan vam crear aquest premi de la mà d'en Jordi, sempre dèiem que si els fundadors d'Òmnium Cultural haguessin nascut al segle XXI, no haurien creat premis literaris com van fer en aquell moment, haurien creat això, haurien creat el BOC. Perquè la situació del català en l'audiovisual és preocupant, ho sabem. Si el 2018 el cinema en llengua catalana va caure fins al 2%, a les grans plataformes l'oferta en la nostra llengua no arriba a l'1%. I en algunes d'elles, com Netflix, no supera el 0,5%. El mateix passa a internet, on prop del 80% dels joves catalans prefereixen gravar els seus vídeos en castellà. Per sort, però, tenim moltíssim talent. Avui també ho demostrarem. I vosaltres ne sou un clar exemple. I tenim una llengua única, ni millor ni pitjor, però és única. Vosaltres sou els nostres tresors, tot el que podem oferir al món, històries amb una mirada diferent, en una llengua diferent. Això és el que aporta l'audiovisual en català i les magnífiques obres que heu produït, una veu pròpia. Obres amb voluntat cosmopolita, global, oberta, obres que aporten al gran tresor, que és la diversitat, un accent diferent. L'accent de 10 milions de persones que somien, somriuen o ploren en català i que decideixen a través d'una pantalla parlar amb el món sencer en la seva llengua. La creativitat és el millor argument per ambicionar un futur sense límits i nosaltres volem ajudar-vos modestament a fer possibles els vostres somnis. Volem que cada vegada més curtmetratges arribin a més llocs, però sobretot volem que cada vegada més gent arribi als vostres curtmetratges i creacions. Per això és fonamental adquirir aquesta consciència cultural, perquè és un camí de llibertat cap a les nostres realitats, sovint també maltractades. Per això el BOC ha seguit escampant-se pel país, tot i el context, amb més de 50 sessions presencials a 32 municipis i amb l'Aliança en Filming per tal d'oferir també les sessions en línia. I hem arribat a més de 3.000 espectadors. Hem volgut reconèixer la vostra feina, però també aprofitar per dir als espectadors que el futur del català és també a les seves mans. Així que gràcies per triar versió original en català. Bé, doncs, com sabeu, alguns ho sabeu, altres no, aquí esteu els finalistes, tant de la gent que ha participat en la Mostra BOC i, per tant, en documentals o curtmetratges de ficció, com... que és el que ara ens ocupa aquí ara mateix,
aquells finalistes de Sala Oberta. Sala Oberta, per aquells que no ho sapigueu, és tota aquella categoria que inclou tot el que són nous formats. Val? Per tant, els projectes que ara se'ns presentaran, que per la seva naturalesa no han pogut voltar amb el BOC i formar part de la mostra, perquè no són curtmetratges i no tindria sentit mostrar-los en un format habitual, tots aquests projectes que es presentaran tenen naturaleses molt diferents. Val? I cadascú doncs, ens explicarà com li sembla més oportú. Tenim aquí el jurat de Sala Oberta, que està a la primera fila, que els donarem ara un micròfon a cadascú, i el que veureu ara doncs, seran aquestes presentacions i aquelles preguntes que el jurat vulgui fer a les persones que presenten per acabar d'aclarir, de veure cap on volen anar, perquè es puguin fer una idea de què és. Val? Quan acabi aquesta presentació, farem una petita pausa perquè aquest jurat deliberi, podreu sortir una mica d'aquí, que és un espai tancat, respirar, beure una cerveseta, picar alguna cosa, i aleshores farem l'entrega de premis de totes les categories, també de Sala Oberta. Per tant, doncs és un jurat que ha d'estar molt atent perquè té un temps limitat per deliberar. Precisament perquè tenim aquest temps limitat i perquè pensàvem que fer-ho més d'hora doncs podria fer que molts de vosaltres no estigueu aquí, i una de les coses que no ens agradava de poder fer una festa de clausura com les habituals que fèiem, era que perdíem el contacte humà, que és molt important i que en temps de pandèmia doncs, pensem que l'hem de reivindicar amb totes les mesures de seguretat per reivindicar-lo. Doncs precisament per això també farem aquest format molt curt, molt escuet i demanem que en això doncs, col·laboreu. Val? Us explico una mica com funcionarà. Presentarà la primera persona que hagi de pujar, que ara ho veurem, presentarà el seu projecte i tindrà 7 minuts clavats. Clavats vol dir que hi ha un moment que la pantalla dona el stop. A partir d'allà no es pot parlar. Sabeu aquests programes? Jo volia fer que desaparegués el micròfon, però no és possible i per tant doncs ho farem diferent. Però mutejarem, val? I aleshores tindrem 10 minuts també clavats per fer preguntes. Podem utilitzar-ne menys, però no ens podem passar de 7 minuts, de 10 minuts, val? Així que si us sembla, doncs comencem amb la presentació de l'Ànima Salvatge. Si pot pujar... Molt bé, fantàstic. Moltes gràcies. Bona tarda. Això és un estrès, això dels 7 minuts. Bé, primer de tot, moltes gràcies a Òmnium per aquests premis i per recolzar la cultura i la cultura en català, com sempre, que sempre és tan necessari. Nosaltres som Ànima Salvatge, som una minissèrie, són 9 capítols de 6-7 minuts cada capítol, que tot passa en un estudi de gravació durant el procés de gravació d'un disc. El disc és real, la sèrie és de ficció, però el disc és real. És el meu últim disc com a cantautora, que també es diu Ànima Salvatge. I nosaltres, els tres músics, el Florent, el Guillem i jo, ens interpretem a nosaltres mateixos gravant aquelles cançons. Però nosaltres amb aquesta sèrie hem volgut obrir el nostre discurs a tot el gremi, diguéssim. Doncs d'aquesta manera hem triat per la ficció i hem triat per ficar en aquesta sèrie coses. Algunes ens han passat a nosaltres, algunes no, algunes han passat a músics amics nostres, de manera que en veritat estem ensenyant el procés de gravació d'un disc independentment de si les cançons les ha fet una persona o les ha fet una altra. Nosaltres ens agrada dir que mostrem l'altra cara de la lluna. Quan normalment veiem imatges de músics que estan gravant, es veu com un hi-hi, ha-ha, que bé s'ho passen, una cançó es fa en 5 minuts, i nosaltres hem volgut mostrar l'altra part, la de l'esforç, la de les pors i la de les dificultats, però sempre amb un toc d'humor. El Guillem Roma, que és el realitzador, que és també músic, que això per nosaltres era molt important, us explicarà una mica de més. Res, jo només afegir que és una sèrie, com sabem que està al moment econòmic i en el sector, una sèrie de producció petita i això hem volgut que jugués a favor del resultat final, potenciant aquest diàleg entre formats, no? Que en realitat és una ficció, però hi ha alguns moments en què podria semblar fins i tot un documental, perquè els personatges són reals, perquè les cançons són reals, perquè es veu processos de com es fa el disc que també són reals, i això tot amb un to molt fresc, molt natural. O sigui, no de superproducció, sinó que pot tenir aquest punt de, fins i tot a algunes escenes, deixar-les obertes a el que pogués passar. Això ha estat possible gràcies també a un equip superguai, amb un guió
mare de l'Estel Soler, amb la direcció d'actors de la Clara Segura i sobretot de treballar amb un equip que és com una família i amb molt bon rotllo. Hòstia, guai, eh? Sí. Mola, mola, d'anar-hi, d'anar-hi, està... Ei, aquí és on graveu música? Sí, queda. Oh, que guai, no? Una per a totes dues, per a una! No volia molestar-te. Jo crec que amb un altre músic qualsevol l'hauries animat. O sigui, ara ens discutirem. Ei, no, si jo et veig ràpid, ja. Va, va, va. I a més hi ha molts violins i no, això no es nota. La gent normal no notarà, home, no. Tirem, tirem. No us perdeu els nostres de cuits de drac. Fins i tot els més vegans fan perdre el cap. Oh, però els discos no s'acaben, es maten. Doncs jo no estic preparada per matar-lo. Ara mateix estic segura que no agradarà i bé el que estic fent. Ja. Tant podem dir que tu et consideres una ànima salvatge. Com el tipus de l'èxit. Perquè al fracàs jo n'estic acostumada. Documistan és justament un territori documental. Volem recórrer, diguem, tots aquests llenguatges que transiten al voltant d'aquesta temàtica que són els documentals i bé, ens dediquem una mica a rascar sobretot aquells documentals que pel seu format, potser perquè són principiants, potser perquè toquen temàtiques que no són políticament correctes, doncs no tenen aquestes plataformes de difusió com podria ser pues, TV3, etc. No? Nosaltres estem enclavats dins la Mosca TV, que és una tele comunitària i autogestionada que ha nascut des dels moviments socials i és una tele que si no la coneixeu us recomanem que la mireu a través de la plataforma web. Durant molts anys hem estat lluitant i pujant antenes per clavar uns emissors i fer allà unes xapusses tècniques per poder tenir una tele lliure a Barcelona. I ara estem també apostant doncs, per aquesta emissió a través de streaming, a través de la mosca.tv. Tenim un munt de programes que sobretot doncs, ens dediquem a fer cobertura a manifestacions, ens dediquem a cobrir xerrades que fan doncs, qualsevol col·lectiu, ens dediquem també a gravar concerts, bé, tenim diferents temàtiques i també doncs, alberguem altres col·lectius que ens donen els seus... Bé, i us passem una petita mostra perquè ho veiem. Que no calgui això, eh? Que se sàpiga que està gravant el Guarapito sense la zapata aquí. Benvinguts a un nou documentari en el programa del territori documental. Idrissa, no? Idrissa, que no li donem els vots. I la solidaritat, hòstia. Com no sabeu què passa aquí, perquè està fent el temps, no podem veure lluites. Poble Rebel va tocar diferents lluites a Catalunya des de l'any 73 fins a més o menys l'any 2018. No les vam tocar totes, evidentment, però en vam tocar algunes. Com mostrar aquesta trama d'influències que hi ha del sistema mundial en el que vivim, no? En Pedro, això, no? Que el cinema és de totes, la comunicació és de totes i és un llibre.
molt complet, nen. Ostres, quina tele que tenim. Negro, africano, asiático, oriental, indio, americano, africano, musulmán, blanco, europeo, aborigen, australiano, cinco continentes en el mismo corazón multiracial. Bueno, per acabar així la presentació, dic que normalment dura aproximadament una hora i està dividit en diversos trams. En el primer passem un plano fixe, també per jugar una mica, amb trencar una mica amb aquesta dinàmica audiovisual en la que consumim normalment, no? Doncs és un plano fixe d'un paisatge on presentem el programa. Posem un tràiler o un teaser d'algun documental que està a punt d'estrenar-se i després ja fem doncs una entrevista d'uns 20 minuts d'un documental que s'acaba d'estrenar. Anem a sales de cine, a sales doncs, una mica més del circuit underground, no? On s'estan estrenant els documentals, i intentem entrevistar doncs, el col·lectiu realitzador. I després ja posem com a anexa doncs, un documental, doncs, intentem buscar un documental que tingui doncs, els drets una mica alliberats, no? Ja sigui Creative Commons, etc. Doncs, per fer doncs, aquest anex i en total, com us deia, doncs, el programa dura més o menys una hora. No? Estem fent més o menys un programa mensual i el podeu veure, com us deia, a la Mosca TV. Això seria la meva presentació i ara disposat aquí de les preguntes del Badger. Vale, ara sí. Bona tarda, som en Marc, en Toni, jo sóc en Fran i venim a presentar el projecte de Just Dixit. La idea original de Just Dixit neix fa més o menys un any d'una manera molt senzilla. Estava jo jugant amb uns amics en el joc de taula Dixit, d'aquí surt el nom, i no sé si el coneixeu, és un joc que té doncs, dibuixos una mica abstractes i fantasiosos com aquest, i vaig agafar un dels dibuixos i el vaig veure i vaig pensar: què està passant aquí? És a dir, quin és el context o l'univers en el qual justifiques que això és una situació normal, no? I vaig parlar amb els meus amics i cadascú va començar a tirar teories, idees, i van sortir coses molt divertides i molt boges. Aquell dia vaig pensar: ostres, si això ho féssim amb humoristes, què podria arribar a sortir? I no, doncs va sortir ja fet, sí. No sé què és. No m'esperava gens veure un home cobert de papers de fumar al CV. Saps una pel·liat que jo sé de paper, no? Sí. Això és el que passa quan passa la cobrera en un estany, no? Sí. Potser renova els pòstits. Tu vols dir que creixen? Sí. Això seria massa. Això s'està esfoliant. Vale. Sí, la tormenta. Exacte. És mi momento. No, veràs que cutis luego, no? S'ha fet una babutxa. Babutxa? Què és? Però que el suar com a campanat, o sigui, t'he intentat portar, o sigui, està a la merda, sí. Veus, s'hagués intentat portar en un cert estil. Això, va, això ho fa la Rosalía i la sorta de com que té el suar, el vestit. El nou de Rosalía, no? Foc i piquet men. I un paper terra, home, doncs, pues, quants, sí. Quants, seria com l'antiprocessisme, sí. I té superpoders? Algun superpoder ha de tenir... Sí. Sí, en plan, el seu atac mortal és per un tall. Ah! Quin mal, és veritat, clar. Superpoder de que si vas a un lavabo d'un bar que estàs brut, pots fer... Mai et falta paper? Sí, mai et falta paper. El seu superpoder és tallar-te, fer-te talls... Però molt putes, eh? Sí, molt, sí. Molt de sang de... Just Dixit. Bueno, com heu pogut veure, Just Dixit és un format d'improvisació amb 8 humoristes comenten les cartes del joc que us explicava en Fran, no? Del Dixit. Abans de la gravació, ells no veuen les cartes, vale? O sigui, és totalment espontani, improvisat, els hi donem, i llavors a partir d'aquí es va gravant i nosaltres els hi ensenyem això. I llavors, nosaltres creiem que el format és un format que no hi és en l'audiovisual en la nostra llengua, no? Aquesta improvisació en català, no? Llavors nosaltres per això li volem donar aquesta importància i creiem que és un valor afegit. En la primera temporada hem agafat sobretot persones de l'entorn de l'estàndard en català, que és el que nosaltres més toquem i més coneixem, seguint dos eixos. Un, el tema de paritat, tenir el mateix nombre d'homes i de dones, i també barrejar còmics molt consolidats amb altres més emergents. No? Per exemple, aquí tindríem l'Intens del Tabú i el Tomàs Fuentes,
la Maria Rovira, l'Anna Polo, i altres emergents, com per exemple la Marta Bosch o la Irene Minoves. I llavors nosaltres pensem que això es pot ser una plataforma per visibilitzar, una plataforma més, no l'única, per visibilitzar còmics i còmiques que fan humor en català. Us vull parlar una mica de com hem treballat fins ara aquesta primera temporada de 8 episodis. Es gravaven per parelles, era una hora i mitja de gravació, tiràvem les 8 cartes seguides i el que fèiem era que ells improvisessin i hi havia moments que potser es quedes encallat perquè són tan aleatòries els dibuixos que nosaltres teníem uns ítems preparats per llançar-los i que continuessin teoritzant bojament. Després, aquestes 6 hores que teníem de bruts, ens les hem repartit per editar-les i bueno, ja ho heu vist una mica en aquest exemple, és un format molt bastant picat. Hi ha també, aquí no s'ha vist, però a YouTube hi ha molts gags que estan fets en postproducció amb el croma que ens ajuda de gravar en un estudi i tot i amb una il·luminació adequada i tot això. I finalment ens sortien aquests 8 episodis de 8 minuts que s'emetien setmanalment. Per tant, tenim 2 mesos que durant el confinament vam estar emetent la primera temporada. Llavors, la primera temporada tenim la sensació que hem rebut bastant bon feedback. Creiem que és per dos elements. Per una part, la senzillesa del projecte, és a dir, al final el concepte és molt fàcil de pillar, que és persones narrant una carta. Però, per altra banda, amb un sol element tenim 8 persones amb bastantes capacitats còmiques que llavors generen molta diversitat de teories. I també hem vist que, per altra banda, també l'espectador entra molt ràpid en el joc, perquè com que la carta que hem dit abans és així com abstracta i fantasiosa, ell mateix es genera la seva pròpia teoria de què està passant en aquella carta. Pel públic que va dirigir és molt important les xarxes, per nosaltres, vull dir, avui en dia ja ho sabem tots. I nosaltres també el que hem volgut fer és crear el joc també per xarxes, és a dir, abans d'emetre l'episodi, doncs preguntàvem amb aquest dibuix què us suggeria, no? Per exemple, creiem que era important aquesta interacció, i aquí tenim exemples com que hi havia gent que deia perdre els papers, en busca de la urna perduda, autònom fent el 303 i avi rou direcció al banc. De cara a la segona temporada, la idea és obrir a altres perfils, vale? No només estàndard, però tenim molt clar que l'eix central és humor en català. Quan volíem agafar gent, per exemple, a xarxes socials, com per exemple la Juliana Canet i el Joan Grivé, havíem pensat gent també del món del podcast, com Gent de Merda, no? L'Ofèlia, l'Alba Carreras, i d'aquests col·lectius, no? Per exemple, la Tete, havíem dit el Jair i en Pell, em sembla. I la idea, a part d'això, és que les il·lustracions, vale, que no volem no dependre de les il·lustracions del Dixi, sinó produir les nostres pròpies il·lustracions. I per això volem comptar amb 8 persones d'aquí, del territori, o sigui, quilòmetre zero, que ens facin les il·lustracions. I amb els mateixos eixos que abans, o sigui, paritat, i agafar persones molt consolidades i altres persones que siguin més emergents per també donar-los visibilitat. Es van pujar tots els disclaimers, però tot ara va ser l'altre. Hola, què tal? Jo sóc la Maite Bassa, sóc la guionista, la directora, l'actriu, la maquilladora, la perruquera i algun cop més de la sèrie Mossa d'Horta. Sí, jo sóc l'Albert Vaquero, de la productora Conisoca, que m'acompanya al projecte i bàsicament el que hem fet és dir-li la producció. Tot, no? Perquè hem tallat una mica. Sí, a veure, amb 15 seqüències, 10 actors... Vaig queixar una mica, però la sèrie Mossa d'Horta és una sèrie de comèdia sobre la poeta de Barcelona. És una història d'amor entre la poeta i la ciutat de Barcelona. És una història d'amor una mica desigual perquè ella està enamoradíssima, escriu, la seva font d'inspiració és únicament la ciutat i Barcelona bàsicament el que fa és fotre-li d'hòsties per tot arreu.
és una relació tòxica de manual, però ell encara no s'adona. A la primera temporada, que és el que vam acabar, la Mercè es prepara quan la planxa no em deixes respirar gaire bé. La Mercè es prepara per participar en un festival de poesia, que és l'Urban Poetry Slam de Barcelona, que és el seu festival referent. Llavors, per circumstàncies, doncs, l'haurà d'enfocar des d'una nova perspectiva, i això la portarà a descobrir doncs, les misèries del sector cultural i una cara oculta de la ciutat que fins ara no coneixia. Abans de veure una mostra, us explico cinc cèntims de com va néixer el projecte. Això neix el 2017, quan la Maite, quan la Fena estava reconnectada, que fa unes peces de vídeo, petites, de promocionar la ciutat de Barcelona. Audiovisual institucional a l'Urso. Llavors, com que és una molt creativa, va venir a veure i ens va dir, és que no m'han encarregat això, però m'encantaria que la protagonista fos un personatge de ficció, però amb humor, i ens va dir, sí, brutal, ens encanta. Ens vam enamorar la idea, ho vam començar a rodar, tot anava fluint molt bé, però l'últim es va enamorar massa de la idea, va ser el client que va cansar la pluja. Hi ha gent que era d'humor i es va mirar i sí, m'ha dut molt encantat. Vam enviar la Mercè a dormir i l'any passat, el 2019, a l'equip del Club de Set de BTV es va posar en contacte amb nosaltres per veure si ens interessava ressuscitar-la. Maite, com ho tens això? Hi ha alguna cosa nova? Sí. Tirem un Verkami. Vam començar la campanya Verkami, mirar curiosament o no, però la vam enllestir i de sobte ens vam trobar amb la patata calenta de la primera temporada del Club de Set. La vam començar, va arribar el coronavirus, llavors vam dir, bueno, seguim rodant, ens posem les mascaretes, tirem endavant quan puguem, i finalment vam acabar enllestint 4 episodis de 13-15 minuts que s'estrenaran precisament, o casualitat, aquest diumenge a les 10 de la nit a BTV, està tot escrivint a la sala. I no ens rodeiem massa més, la gent diu que faig poesia urbana. Jo faig poesia de Barcelona. Barcelona m'inspira. Soc la Mercè d'Horta i soc poeta. Barcelona, ciutat amb nom de dona. La teva obra d'art és d'eixample i jo passejo pels teus carrers amples. Aquest any se celebra la 10a edició de l'Urban Poetry Slam de Barcelona. L'ha guanyat com sigui. Res com sortir al carrer i impregnar-te de la ciutat per inspirar-te de la veritat. Perdó. Mercè. Sí, bona via. El propietari del pis em va baixar lloguer i va posar una habitació a ell. He de canviar de pis. Ara entrat a banda les 5 últimes nòmines, 3 mesos de fiança, el mes en curs, els horaris de l'agència, evidentment. La veritat és que està costant una mica. Estic sentint la pressió dels 10 anys del festival. No és aquí. Riqui, no, aquí no era Riqui. No és aquí, que no vull entrar a buscar-lo. Mira, la veritat. Què no vas a jugar a futbol en un altre lloc? Lari, la Lari de Sants i jo ens coneixem de fa temps. Les dues hem guanyat 5 vegades al festival de poesia. La Lari ens ajudarà molt bé en gestió del festival. Deixo que parli amb un col·lega. I què et dediques? Mercè. Mercè. Soc poeta. La nostra visió és que les misèries s'expliquen millor des de la comèdia
I quan vam fer l'embrió de les petites càpsules, tot i que havíem de parlar bé de la ciutat, ens sortia molt parlant del tema de l'habitatge, dels locals culturals que tanquen, de la precarietat laboral, i ens feia gràcia fer-ho a través d'un personatge super naïf, super motivat i super positiu, doncs, jugar aquest contrast de que li... Bueno, ens feia gràcia que toquéssim d'hòstia la i veure aquest contrast d'ella amb la realitat que no és tan habituades com el personatge. Exacte. Llavors, amb aquests 20 segons que em queden, us explico que la nostra intenció més forta ara mateix és tirar endavant la segona temporada, on volem introduir precisament per això que deia la Maite, la possibilitat que els continguts els generem en col·laboració amb l'audiència. Amb això, diguem, tenim certa experiència, perquè és una cosa que ja vam fer en un programa que fèiem des de que vaig avui per sopar, programa de cuina on la gent demanava, sol·licitava la cuinera de la parellada que ja n'és a per cuinar receptes, i també ho treballem en la nostra sèrie de ficció on generem els guions de manera col·laborativa amb un grup de joves. Senzillament, vull donar les gràcies també i a Felipe Moll per dir que estem molt contents d'estar aquí i de tant que t'acabem a l'escala. Gràcies, Marta. Nosaltres som Chindogo, productora audiovisual, des del Jimmy Guim, jo soc la Lupe Capell, i us presentem Pixi Complic, que és un projecte des de les pantalles contra les pantalles. Quin és l'origen d'aquest projecte? Doncs des que fa 4 anys treballo en un institut d'escola fent de dinamitzador audiovisual i cada dilluns pregunto als nens i nenes què heu fet aquest cap de setmana? He jugat a la tablet, he jugat a la play, he mirat la tele, i la tele cada vegada era més present i més present. I jo pensava que havia de buscar una solució i va aparèixer la Pixi. Hola, sóc la Pixi. Estic molt nerviosa i una mica esmanotada perquè aquest és el meu primer vídeo de YouTube. Vosaltres també us agrada YouTube, no? Sí? Sí, no? M'encanta la tablet! És el millor invent de tot el món! Ara que sabes, sabes, ara que sabes, sabes. Quan em poso a tornar la tablet, em passa el temps superràpid. I acaba amb un munt de cop. Us agraden les pantalles? A mi sí! Doncs ja heu conegut la Pixi, i el que nosaltres volem fer és fer-li el seu canal de YouTube. Un canal de YouTube i un espai web per obrir un diàleg amb la canalla, amb els nens i nenes més petits, sobre quins usos fan de les pantalles, quin temps li dediquen i quines conseqüències pot tenir aquests abusos. Però ho volem fer de manera divertida, desenfadada, i ho volem fer en català, que és la nostra llengua. El programa pilot és una mica diferent als altres, ja que es presenta la Pixi, però tots els programes tenen la mateixa estructura. La Pixi ha tingut un gran problema amb les pantalles, ens l'explica, i després li demana als nens i nenes que li envien cartes amb activitats per fer de desconnexió digital, perquè ella s'ha quedat sense idees. I quins problemes li pot passar a la Pixi? Doncs problemes com aquest. Aquesta setmana vaig tornar a tenir un petit problema. No volia deixar la tablet, estava en ratxa i volia jugar més. I la mare em va dir, sóc capaç la tablet per avui. 5 minutets més. I van passar 5 minuts. I 5 minutets més. I prou, fet la mare la tablet. I jo li vaig dir, que no, que volia més. Volia jugar més! Vaig sentir... Com
Pixi té consciència de que té problemes, que li passen coses. I quins problemes volem tractar al seu canal de YouTube? Doncs el binge watching, que és mirar un episodi darrere un altre, no anar a dormir quan toque, enfadar-se molt quan li treuen la tablet, penjar vídeos a TikTok sense dir-ho als pares i fer-se viral, sense haver-ho pensat, omplir el mòbil de publicitat i virus perquè hi ha pàgines que no toques, estar molt nerviosa, creure les mentides i sentir-se enganyada amb els fake news, o inclús descuidar la gent personal pues, perquè no es vol dutxar, que vol estar a la tablet i només vol fer això. Amb la Pixi, els nens i nenes pues, creiem en la seva autonomia, són capaços de pensar, m'està passant a mi el que li passa a ella? Creiem en l'autodiagnòstic infantil de l'addicció. En canvi, les famílies amb ella tenen una amiga, que és una antiheroïna, però una aliada. Si mires la tablet et passarà com a la Pixi. Ja veus que la Pixi es enfada molt. És una aliada per parlar d'addiccions digitals. Aquests programes es poden mirar també a les escoles, ja que entren dins el currículum d'educació primària en les competències d'ús responsable de les TIC. I com participa la canalla per canviar aquests hàbits d'intoxicació digital? Doncs volem redescobrir la carta. Hi ha molts nens i nenes que mai han escrit una carta i que a través de la carta doncs, volem que fiquin la carta a sobre, vagin a comprar el segell, l'enviïn i esperin la resposta. Ens comprometem a respondre les cartes, potser serà una carta estàndard, però enviar gallines, i aquestes cartes apareixen als programes de YouTube. I hem fet dos programes pilots a les classes de primer de l'Institut Escola Trinitat Nova i el tipus de cartes que ens imaginem doncs, són com aquestes. La Pixi se li suggereix que vagi a part, Pixi que pinti, idees per estar en calma, meditar, mirar el cel. I nosaltres què volem fer? Crear un espai web, pixi.clic, on hi haurà els vídeos, l'adreça postal, les cartes dels infants i material didàctic per famílies. Anem a YouTube perquè és la tele dels infants, sense discussió, estan molt còmodes, els encanta. I a xarxes socials, Instagram i TikTok, només volem aparèixer de tant en tant inspirant-nos en la família Telenim. Trobar-te la Pixi que t'està dient, ei, que ja n'hi ha hagut prou per avui, ei, potser que vagis a sortir al carrer. La viabilitat econòmica ens l'imaginem venent titelles de la Pixi amb un crowdfunding, buscant subvencions d'innovació educativa i internet segura, buscant possibles patrocinis d'algun lloc que visiti la Pixi d'excursió, inclús alguna empresa que vulgui fer el programa de responsabilitat social corporativa sense interferir en el contingut, i estem oberts a noves idees. Volem fer 6 episodis, un escenari propi, un nou personatge que és un maestro zen que reforça el missatge, voldríem gravar-ho en un estudi com Déu mani, un espai web senzill, pagar l'equip tècnic una mica i pagar els segells i les enganxines per respondre. Això és de màxims, això és el que volíem fer. Ho hem fet fins ara amb l'ajuda de la família i els amics, ho hem fet nosaltres dos al menjador de casa. I bé... I ja us agrada, si us agrada el vídeo, dale al like i la campanita! I ara, a jugar i a fer manualitats, que ja hi ha hagut prou de pantalla per avui! Volem... La Pixi doncs, és una addicta digital i et fa pensar, ho ets tu també? Aquí ho deixem a l'aire, és un projecte que han fet amb el Jimmy, però volem donar les gràcies a totes les persones que han fet possible els programes pilot de la Pixi. I a vosaltres també. Gràcies. Tan complexa per tots, també per bo, perquè hem fet una presentació i una primera intervenció evidentment encara més complexa per al Jordi per tot el que està vivint, però si es pot posar unes paraules no ens agrairem molt. Que clar, que jo fa 3 anys que no hi podia ser, 3 anys i 3 mesos, i per tant
un projecte que en el seu dia amb la Roser Sebastià, que a més avui se'ns acomiada de la Junta, que li han dit que d'acord però que no te'n vagis gaire lluny perquè ha fet una feinada de por, però que ara just doncs, 5 minuts abans d'haver de marxar cap a la presó pugui estar aquí amb nosaltres i ens hem abraçat i ens hem explicat una miqueta res, que sigui ràpidament com ha anat tot, doncs, i si m'ho permeteu immodestament i sense acritud que deia aquell, crec que això ja és una victòria. Que bé, perquè això és una victòria. Els drets humans i la defensa de l'exercici de drets fonamentals no va contra ningú i per tant el fet de que avui puguem estar junts aquí doncs ens ho hem de dir doncs, clar i català que potser els que ens voldrien que no estiguéssim aquí avui no han guanyat. No? Res, molt ràpidament el que de sobres sabeu i compartim, no? Que la cultura és allò que ens protegeix. I ens protegeix també en temps de pandèmia com l'actual, no? En una situació que estem vivint aquesta triple crisi, no? Social, democràtica i també sanitària, que estem veient com doncs, en nom del capital les vides humanes doncs, passen en un segon o tercer terme. No? No podem consumir cultura, però en canvi els mètodes per anar a produir doncs, poden anar plens a rebossar de persones. No? Per tant, doncs, penso que tots plegats no ens hem de resignar i ho hem de seguir denunciant i quin millor instrument que la cultura per fer-ho. No? També una altra cosa que a nosaltres ens agrada molt destacar, sobretot la Junta que anàvem per amb la Roser, que era que els nostres fundadors fa 70 anys van crear la nit de Santa Llúcia. No? Per què? Doncs per prestigiar la llengua i cultura catalanes en una situació molt adversa, no? El català estava prohibit, la llengua estava perseguida, la cultura estava perseguida i les llibertats fonamentals fa 70 anys enrere doncs, estaven també qüestionades i perseguides, en tot cas en aquell període amb molta més violència, però ara també ho està. I nosaltres vam dir, i 70 anys després, què pot fer Òmnium per seguir ajudant a la llengua i cultura catalanes com a element de cohesió social? Jo no em cansaré mai de dir-ho, i cada dia m'agrada dir-ho més. Jo sóc fill d'immigrants, com la immensa majoria estic sobre els que esteu aquí, però sóc el president d'Òmnium, i el meu pare i la mare, la Maruja i l'Antonio, a casa parlen castellà, que és cosa que és normal, com la immensa majoria de catalans i catalanes, que un parla català i l'altre parla castellà. Però que sí que és veritat que tant el pare com la mare i com la immensa majoria de catalans i catalanes han entès que la llengua és un element de cohesió social. No és un element aliensívol, sinó que és un element que ens iguala, que no renunciarem mai al que parlem a casa nostra, al contrari, no? És un enriquiment individual però també col·lectiu, però que la llengua i cultura catalanes que són les pròpies de Catalunya, que aquestes alçades potser ja no faria falta posar-hi massa matís, però en tot cas sembla que sigui necessari seguir-ho reivindicant, doncs és un element de cohesió social que ens iguala amb drets i amb obligacions. Doncs per tant nosaltres dèiem, què podríem fer a imatge i semblança del que van fer els nostres portadors fa 70 anys? I van pensar doncs un poc, si en el seu dia a prestigiar la literatura era publicar doncs, llibres de novel·la, de poesia, de contes, i prestigiar-ho a partir d'un reconeixement econòmic als seus autors, doncs modestament ens va semblar i ens segueix semblant que el millor que podem fer avui amb la defensa de la llengua i la cultura catalanes com a element de cohesió social doncs és mirar de reconèixer a tots vosaltres, els creadors, els productors, a la gent que esteu posant-hi talent i moltes hores, i també, i malgrat ens sàpiga greu dir-ho, en una situació bastant adversa, perquè sí que és veritat que en el món de la xarxa doncs, encara avui la llengua catalana doncs, ocupa un minúscul espai del que jo crec, i segur que estarem tots, ho convertirem, que li correspondria amb igualtat de condicions, però el fet de no tenir un estat a darrere, el fet de ser una cultura minoritzada, doncs sí que és veritat, que ens dificulta molt doncs, que puguem treballar amb les mateixes eines que treballa doncs, la cultura francesa, la cultura anglesa, o qualsevol altra cultura europea amb igualtat de condicions. I Òmnium, que no vol substituir a les administracions ni molt menys, però el que sí que té clar és que ens agrada fer i ens agrada promoure la llengua i la cultura catalanes, doncs en aquest cas, de quina és la voluntat del poc. No? Felicitar-vos molt a les obres finalistes, pel que he pogut doncs, anar copsant, i havíem parlat també molt amb la Roser, amb en Joan León, la Gisela, la resta de companys de l'equip, el talent hi ha sigut i per tant estic segur que el jurat deu haver tingut la seva feinada i més ara amb la sessió oberta, sala oberta, que també m'ha semblat un format doncs, molt innovador i aquesta capacitat d'adaptar-se no?, a les adversitats, ja Covid, doncs, farem aquest nou format que hem fet, doncs per tant
felicitar-vos i emplaçar-vos doncs, a seguir treballant d'aquesta manera valenta, desacomplexada, transgressora, crítica, i que no defalleixi, i que per molts anys doncs, puguem seguir veient doncs, aquests treballs, aquestes aportacions amb aquest grau doncs, de desvetllament intel·lectual que em sembla una miqueta, si m'ho permeteu, que prou de falta ens fa a tots plegats. Vaig acabant i amb una referència que quan veníem m'ha fet gràcia que la compartíssim, no? Que és de l'Ai Weiwei, segur que el coneixeu, l'artista, i vaig tenir l'immens plaer que vingués a la presó a veure'm. La meva companya, la Txell Bonet, va fer mans i mànigues per contactar amb ell i al final va venir a la presó a veure'ns. No? Un home excepcional, que també ha sigut víctima de la repressió allà a Xina, i un artista, jo m'atreveixo a dir possiblement l'artista contemporani dels més importants que va haver-hi avui per avui. Doncs, i feia una reflexió fa dos o tres dies en no sé quin canal de televisió, però deia això, que si tots nosaltres podem ser feliços i tenir esperança, també és gràcies a la lluita de moltes persones que no sabem ben bé qui són. I ostres, jo vaig trobar molt bonic, no? És a dir, hi ha molta gent lluitant al planeta Terra que no sabem ben bé qui són, però la nostra esperança també depèn de la seva lluita, no? I ostres, això ens posa tots plegats en una causa internacionalista que no deixa de ser, si m'ho permeteu, ja 5 minuts de tornar a la presó, no deixa de ser bonic, no? De dir, ostres, en realitat, quan ens volen dir que com a humanitat estem fatal, que anem en retrocés, l'individualisme, bueno, sí, és veritat, que hi ha un individualisme, però hi ha moltes lluites compartides i moltes causes universals que avui estan més vigents que mai, no? I per tant, jo penso que aquesta referència de l'Ai Weiwei, doncs, que feia el concepte de felicitat, és molt interessant. I també ho estem fent, sí, home, sí, clar que sí, pel Julian Assange, pel Pablo Hasél, per l'Ablat Pona, per l'Helena Maleno, pels artistes, pels activistes que veiem com han d'anar-se'n a l'exili en ple segle XXI perquè se'ls persegueix per dir obvietats, que els bombons són uns lladres. Però si és que és veritat, ho heu vist i els seus avantats. És bona per reivindicar-los i per dir que no defallirem. I ja m'estic allargant més del compte, perquè són 8 i 10 i tinc 50 hores de camí. Ai, 50 minuts de camí. Que llavors tinc 50 hores de camí. Diria que em podria allargar bastant. No, res, acabo, sí, perquè no em puc allargar massa més, però permeteu-me, com he començat, amb un reconeixement molt fort a la Roser, que l'estimo molt i que és una persona doncs, que hi ha portat molt al bloc i sí que demano un fort aplaudiment per ella. Seguir la teva estela i seguir fent-ho igual de bé com tu ho has fet tot aquest temps. I a la resta de companys i companyes, no gran cosa més, que us estimo, que estem junts amb tot això, que encara doncs, que passi el que passi, perquè és possible que aquest tercer grau s'acabi, doncs, no patim, cuidem-nos els uns als altres i que el més important i tot té sentit si sabem que estem lluitant per una causa col·lectiva. Sempre endavant, visca la cultura catalana! Per entregar el premi del públic de ficció, com a públic de fet que ha estat també de la mostra, per la impulsora. Gràcies, Mireia. Bueno, abans de procedir en aquest moment tan esperat per totes i per els que esteu aquí, només dic que, apel·lant a les paraules que comentaven el Jordi, certament el 2016 va ser el primer vot que vam posar en marxa i vam inaugurar ell i jo de la mà, no? I realment ha sigut emocionant avui també poder tenir-lo aquí. Malauradament, després de la cinquena edició, no? Només ha pogut estar la primera i a la cinquena, per tant, hem de seguir denunciant-ho. Tot i així, doncs, com diu ella, ha sigut una victòria que pogués ser i contenta de tancar aquest cercle del poc també amb les seves paraules. Doncs ara sí, el públic de la mostra dels Premis BOC 2021 ha decidit que el premi del públic al millor curtmetratge de ficció és per... Emília de Cristina Guillén. Gracias.
homenatge, he volgut fer també una miqueta d'homenatge sobretot als cuidadors dels malalts de l'Alzheimer, que realment són els que porten el pes de la malaltia i han de prendre decisions que a vegades són molt dures i bueno, que també se'ls ha de pressionar una miqueta. Però bueno, que moltes gràcies per aquest projecte, per aquest premi i de res, moltes gràcies a tothom. Gràcies. Membre de la Junta d'Òmnium i ara doncs, deixa aquest càrrec. Tenim un nou membre de la Junta d'Òmnium, el Paco Poc, que és des de fa poc, que coneix doncs, per tant el BOC molt més properament i que també ha estat públic d'aquest BOC i per tant doncs, farà l'entrega del Premi del Públic al Millor Documental. Això, el públic demostra decidit que el Premi al Públic al Millor Curtmetratge Documental és A, París, la meca del parkour que havia passat. Suposo que reflexionant, o sigui, això és una conseqüència, però bueno,
que aquest projecte va sortir perquè és un projecte que ha sortit de molt a dintre. Sí, és com, si fos el meu fill, que diguéssim, una lluny, que li he posat tota la identitat i tota la personalitat que he pogut, i precisament ho vaig fer en català perquè, per molt com ho hagués fet en castellà o en anglès, que ho hagués pogut fer, segurament hagués tingut més visualització, no, vull dir, per ser autèntic ho havia de fer en català i llavors, per això, diguéssim. Quina edició dels Premis Bosch, d'acord amb les bases del Premi, després d'haver visionat els 10 curtmetratges finalistes, ha considerat que el Premi del Jurat al millor curtmetratge de ficció és per l'Estrany, per la valentia i originalitat en la manera com es tracta l'abús infantil sense recórrer a la violència ni al judici, per la qualitat de les interpretacions i per l'habilitat d'introduir un gir narratiu sorprenent. Enhorabona. S'entén perquè s'entén i ja està, i no sé, mil gràcies al jurat, a l'Òmnium, és un reconeixement que fa moltíssima il·lusió i a vosaltres per estar aquí i a tots els altres curs que us he vist estan molt guais. Moltes gràcies, en fi. Com creem, és la nostra manera natural i que a més a més que tenim aquesta responsabilitat. Moltes gràcies. Un petit apunt des del jurat, a l'hora hem volgut fer una menció especial pel curtmetratge de ficció Els que callen, per la seva complexitat del debat que obre, per la qualitat de les seves interpretacions i per molt més. També volíem donar temps a la seva especial. Enhorabona. Que acaba
que ja no s'adivinarà, molt allà ràpida. El curt vol fer reflexionar només sobre la complicitat, sobre com afrontem la complicitat en un crim, en un delicte, sense repartir-se directament, sobre la inacció que fa inevitables crims evitables. I parteix d'aquesta idea de fons que és traslladar per nosaltres. Gràcies a tot un equip, repeteixo, de tota la gent que treballa en fer curts fora de tarifa, fora d'horaris, fora de crèdits, etc. I molt content de veure que hi ha tanta gent jove amb tant d'esperi i tantes ganes de fer créixer l'audiovisual i amb les idees que encara som les que tenim tots aquests que encara que volem de posar a l'escenari de les idees. Gràcies per ser-hi i esperança de futur. El Dani Freixa es pujarà com a membre del jurat de Sala Oberta, que tots, de fet, heu fet una mica de... segurament heu fet una mica de jurat sense anar-vos en compte i també heu fet les vostres deliberacions internes. Doncs ara ell els explicarà el que ha inclusió de jurat. Bona tarda. Bueno, ha costat molt, Ha costat molt perquè... per diverses coses. Una, perquè ja hi ha una selecció i els que heu arribat aquí teniu molt talent, i perquè cada projecte tenia una cosa que ens agradava molt, no? Llavors no sabíem què fer i hem decidit votar dues peces cada un. I hem coincidit que de cada un una l'hem dit tots, vale? I serà així, tot i que us ho mereixeu tots, Bueno, va ser un projecte compromès que pensa amb els altres, que vol donar una veu a projectes no comercials i el potencial per generar sinergies entre altres col·lectius també. Creiem que Documistan... estarà cridant, ens repartirem, bueno, tots els diners aquests aniran pel local per seguir creant el plató. Tenim un espai a la Mosca TV per a la vostra visualització. Moltes gràcies. Per moltes coses, perquè marxa gent del projecte i ha marxat també una persona tècnica que el portava i per tant doncs, estan canviant coses dins del projecte, però que estem amb moltes ganes, que volem portar amb vosaltres, que volem rebre també, vosaltres sou precisament el BOC i sou qui heu participat, volem rebre els vostres comentaris, volem que esteu crítiques, moltes crítiques, molt constructives, sisplau, però moltes crítiques i que puguem anar avançant, no? Que Òmnium té molt en ment, que l'audiovisual en català i que l'ús social del català dins de l'audiovisual i dins de les xarxes és una mancança i està malint i que per tant doncs, estem molt oberts a escoltar i evolucionar propostes en aquest sentit. Per tant, vosaltres que esteu dia a dia, nosaltres sempre diem home, no som especialistes en res, no som receptors i hem de ser facilitadors i per tant, doncs, apropeu-nos a nosaltres si podeu
i feu-nos arribar les vostres propostes, que intentarem en la mesura del possible modestament, perquè al final doncs, estem en molts plans oberts, però intentarem donar-les que vulgui sempre ser possible. I convidar-vos a participar un any més, moltes gràcies per haver vingut, era un format una mica estrany, i l'any que ve doncs, esperem que puguem fer una festa i que ens puguem abraçar, i si podeu, els finalistes i també els guanyadors, ara ens agradaria fer una foto de grup, veurem si la fem amb distàncies o com les vam, però ens agradaria i res, moltes gràcies i ja cap de bo.